L'Hèlix, la mascota de l'Aplec, s'ha passejat aquest diumenge pels carrers de la ciutat per portar la tradicional cercavila als balcons dels lleidatans i lleidatanes. Amb aquesta iniciativa s'ha animat als collistes a viure l'Aplec a casa, nom amb què la FECOll ha batejat les diverses activitats programades durant el confinament. Bé, una mica la intenció nostra des de la FECOll és intentar que l'esperit de l'Aplec surti a Lleida un cop més, no? Avui s'hauria set la tradicional rua nostra de l'Aplec, del diumenge al dematí. Veieu com estan els campos, està totalment buit, no s'ha pogut fer absolutament res, però volem traslladar l'esperit de l'Aplec a tota la ciutat. I volem que un cop més surti la nostra rua, en aquest cas en les condicions que requereix la situació, però sí que volem que passi per tots els barris de la ciutat i que molta gent ja ens ha dit que ens està esperant per amenitzar el pas de la rua, doncs mostrar una mica això, mostrar una mica que el maig és el mes de l'alegria a Lleida. La rua, amb una breu comitiva de 2 vehicles seguint les recomanacions sanitàries, ha omplert de música i vida als carrers amb la xaranga Mai Toquem Bé i l'speaker de l'Aplec. L'esperit de l'Aplec és compartir, és conviure, és aquest moment de retrobament a l'any que al voltant de la taula i al voltant de la bona gastronomia lleidatana fem la gent d'aquí i que som oberts a que vingui molta gent de fora també a gaudir amb nosaltres d'aquests instants, no? L'itinerari, que s'ha iniciat a les 10 del matí a camí de Picos, ha passat per tots els barris de la ciutat intentant que ningú es quedés sense festa.